Entre els mesos de juliol i agost, el Berguedà ha rebut 84.788 turistes, segons dades del Laboratori de Turisme de la Diputació de Barcelona. Representen un 7,6% més que els visitants rebuts en el mateix període de l'any 2023. La part menys positiva és la reducció d'un 7,4% de les pernoctacions. Segons les mateixes fonts, la mitjana d'estada al Berguedà s'ha situat en 4,1 nits per persona, un 13,9% menys que l'any passat. Aquesta baixada es deu principalment a una menor oferta de llits d'hotel i càmpings, perquè, paradoxalment, les pernoctacions en allotjaments rurals han augmentat un 3,4%. David Font, conseller comarcal de Turisme del Berguedà. El que vivim és també una tendència que el que fa és que la gent segurament doncs, faci estades més curtes en el que són els períodes de vacances. També hem tingut en aquest període de 2024, en relació a l'any anterior, una disminució lleugera de l'oferta en el que sobretot en el que serien les places de caràcter hoteler, i per tant doncs, segurament una cosa juntament amb l'altra doncs, ha fet que l'estada mitjana hagi reduït pràcticament en una nit per estada mitjana de les persones. No? També és cert que nosaltres tenim una tipologia d'establiment turístic que majoritàriament aquí al Berguedà està concentrada en el sector del càmping, i aquests segurament han seguit tenint unes estades, diguem-ho així, d'una durada superior segurament a aquesta mitjana, però segurament la reducció ens ve determinada per les estades en el que són hostals o hotels que tenim aquí a la nostra comarca. Jo crec que al final són unes dades que no són del tot negatives. De fet, el sector està relativament content perquè al final l'estiu i també ara la tardor doncs, són bones èpoques per ells, però sens dubte segurament hi ha marge de millora de treball conjuntament amb el sector. Per tal de millorar, la clau, segons els responsables de turisme al Berguedà, és oferir activitats per atraure i fidelitzar visitants. Hem de seguir oferint ofertes complementàries al propi allotjament, és a dir, jo crec que tenim doncs, diferents tipus d'ofertes de caràcter turístic complementàries a la pròpia estada, com pot ser una bona oferta gastronòmica a través de la cuina, i aquí tenim doncs, períodes concrets, com pot ser la tardor amb els bolets o l'hivern amb la cuina de la caça i de la tòfona, però segurament hem de poder apostar per altres productes del territori que també se'ns fan identificatius. Jo crec que tenim una bona oferta cultural, també, tant en el que seria l'espai museístic vinculat a esglésies romàniques i també doncs, ofertes culturals vinculades a cicles d'estiu, també, musicals, i comencem a treure una miqueta al cap, diguem-ho així, del que seria el turisme esportiu, amb tot el que seria aprofitar l'empenta que ha donat la volta a Catalunya, amb, diguem-ho així, també inversions que s'estan fent al voltant del Pantà de la Vells per un tema de turisme vinculat doncs, a aspectes més vinculats a l'aigua, i una oferta que ja estava molt consolidada, que és el turisme de sender. Segons les dades del Laboratori de Turisme de la Diputació, el 83,3% dels visitants són del mercat domèstic, provinents de Catalunya i la resta de l'Estat. El turisme estranger va tenir un important repunt al juliol, però va baixar a l'agost. Atraure aquests visitants és un dels reptes de la comarca. De manera progressiva anar creixent amb l'internacional és una de les fites que hem d'aconseguir, perquè habitualment el turista internacional sí que és aquell que fa estades més llargues, també és un perfil de turista que té tendència a gastar més diners en un territori, i per tant jo crec que progressivament hem d'anar creixent en aquest àmbit, perquè hi ha alguns mercats doncs, que ja s'estan treballant i que han de seguir sent-hi. El familiar o el domèstic és el que tenim recurrentment, tant de cap de setmana com de manera habitual als estius, i òbviament no l'hem de descuidar ni molt menys. Jo crec també això, en aquest cas el 24, segurament el que es resituen les coses fruit del que va ser la pandèmia. És a dir, després de la pandèmia i les xifres del 2022 van fer que pràcticament tot el turisme es concentrés en un àmbit domèstic, és a dir, el català i l'espanyol. Per què? Doncs perquè les circumstàncies de viatge no permetien que la gent es mogués ni dels d'aquí cap a fora ni els de fora cap aquí. El 23 va començar a canviar una miqueta la tendència i aquest 24 s'ha tornat a, diguem-ho així, evidenciar més que la gent volta, diguem-ho així, el domèstic volta i el de fora doncs, torna a venir cap aquí. Reforçar els grans atractius del Berguedà i explorar nous camps turístics són els objectius que els agents turístics públics i privats tenen sobre la taula per millorar aquest sector econòmic. El repte nostre és identificar tres o quatre grans àmbits de treball. Alguns són molt clars, que és el turisme, en aquest cas, de l'àmbit de la natura, per tant, el senderista, perquè això ho tenim molt consolidat. Seguir apostant per un turisme esportiu, perquè jo crec que el fet de repetir aquest 2025 també la Volta a Catalunya ens torna a posicionar com un territori on l'esport, tant amateur com professional, es pot venir a practicar i es pot practicar en família.
El turisme cultural, tenim una oferta àmplia amb temes de caràcter musical, teatral, però també amb temes de romànic, i si s'acaba desenvolupant el projecte que fa algun temps la Diputació comentava al monestir de Sant Llorenç de fer un centre d'interpretació del romànic català, doncs això ens pot donar un posicionament i un impuls molt, molt important. I jo crec que ens queda un repte per treballar i que potser no està prou encara avançat, que és el tema del turisme d'esdeveniments, de reunions i de negocis, és a dir, aprofitar entre setmana, que segurament són èpoques que el sector turístic aquí a casa nostra doncs, no té gaire afluència de gent, per organitzar doncs, petites reunions, petites convencions, reunions d'empresa, que permeti doncs, que aquest ecosistema econòmic doncs, segueixi actiu i generant activitat.